un exercici de funcions. L'exercici 4 de l'examen de selectivitat setembre 2021, sèrie 1. Aquest exercici ens dona la gràfica d'una certa funció, amb un màxim, amb un mínim, i el que ens demana l'apartat A és que representem la seva derivada. Anem a fer que justifiquem com l'hem fet. Anem a veure, recordem, què ens dona la derivada d'una funció? La derivada ens està donant constantment el pendent de la funció en un punt determinat. És a dir, per intentar representar la derivada, hauríem d'anar estudiant, o de fet ho podríem fer aquí, però... Hem d'anar estudiant cada punt x, f' de x, perquè el valor a l'eix de les x es manté constant i ara no estarem representant la f de x, és a dir, la y, sinó la seva derivada. Aquí ja tenim la gràfica, els eixos, vaja. Anem a veure, punt per punt. Quan la x val menys 0,5, què val la derivada? No ho podem saber amb exactitud, però sí que podem saber, com estem dient, que la derivada ens dona el pendent. El que podem saber, ho farem per sobre, serà un esbós. El que podem saber és si la derivada és positiva, és negativa, és 0, què val la derivada. Recordem certes coses. Si la derivada és positiva, la funció creix. Quan la funció decreix, la derivada és negativa. Si això seria la funció. Si la funció, estem dient, si la derivada és positiva, vol dir que es troba en l'eix de les i superiors, en les positives. Si és negativa, és a dir, si la funció decreix, vol dir que la derivada es troba per aquesta zona d'aquí. Que a vegades, com que ho estem relacionant com que la funció creix o decreix, ens pensem que la derivada també creix o decreix. Però fixem-nos en el valor, haurem de mirar aquests valors. Si la funció creix, la derivada és positiva. Si la derivada és positiva, es troba per aquí dalt. Si la derivada és negativa, es troba per aquí. És a dir, aquest pla tindríem derivada és positiva, perquè la derivada seria l'eix de les i's, i en canvi en aquest segon tindríem que la derivada és negativa. Evidentment, quan la derivada val 0, ens trobem just en aquest punt d'aquí. Llavors anem a estudiar aquesta funció. Tenim la derivada, recordem que és el pendent de la funció, per tant, si agafem un punt qualsevol, aquí per exemple, la derivada, el pendent com és? Aquí el pendent és positiu perquè està anant cap amunt, no? Està creixent, el pendent va cap amunt. Fins quan? Pum! Fins al màxim, fins a aquest punt. Per tant, la derivada, fixem-nos a més, que el valor de la derivada és el pendent, no? I el pendent, un pendent com aquesta línia, és molt més gran que aquest, oi? Per tant, aquesta M, M1, és molt més gran que M2. Sí? Per tant, si aquest pendent és més gran que aquest, fixem-nos que aquest pendent és molt més inclinat que no pas el que podem trobar aquí. Aquest pendent és molt més vertical que aquest. Per tant, aquest és molt més gran que aquest. És a dir, aquest valor del pendent és molt més gran que aquest. Això què vol dir? Que quan estem a menys 0,5, per exemple, aquí més o menys, el valor del pendent, és a dir, M, és molt més gran, per exemple aquí, que quan estem a prop del 0, que és gairebé, que és molt més petit, potser per aquí. Sí? Ho estem fent, penseu que ho fem a ull, Però fixem-nos en això, no? Aquest pendent d'aquí, M1, és molt més gran que aquest pendent d'aquí, 2. M1 és més gran. I recordem que M1 és la derivada en un punt. És a dir, si és més gran un que l'altre, és més gran un que l'altre. Sí? Què passa aquí, en aquest màxim? Que la x és 0. I què val el pendent? 0 també. Per tant, tenim que quan la x val 0, el pendent f' de x també val 0. Per tant, tenim aquí un punt 0, 0, que el que ens diu és que la funció, podem per aquí, per exemple, la funció està disminuint fins al 0, 0. Ja veurem què més fa. Però passa per al 0, 0. Sí? Aquest és el punt 0, 0 de la funció.
I a partir d'aquí, què passa? Què fa la derivada a partir d'aquí? Fixem-nos que, bum, ara la derivada del pendent no és positiu, el pendent va cap avall. Si el pendent va cap avall, la derivada és negativa. Per tant, la derivada és negativa, estem aquí, per tant, travessa el 0, 0 i continua cap avall. Anem-nos fixant. Com és aquest pendent? Aquest pendent, aquí potser és més pronunciat, però no és exagerat com aquest, perquè què fa aquí altre cop? Bum, en l'1. Torna a ser 0. No? Torna a ser horitzontal. Per tant, això és el 0,5 en l'1. Aquí tenim l'1, aquí tenim el menys 0,5 i aquí tenim el 0. Fixem-nos, quan la x val 1, què val de nou la derivada? La derivada torna a valdre 0. No té res a veure en què el punt just de la funció sigui 1, 0, sinó que tenim 1 de la x i just en aquest punt hi ha un mínim. Per tant, la derivada és 0. Com que la derivada és 0, vol dir que en el punt 1, 0, vull dir, 1 torna a passar per el 0. Sí? Continuem, ara farem aquest dibuixet. Continuem cap amunt, el pendent torna a ser ascendent, no? El pendent torna a anar cap amunt, torna a ser positiu, per tant això vol dir que per aquí torna a pujar cap amunt. I aquí què hem dit? Que era negatiu, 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 va ser negatiu, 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 negatiu. Tot aquest tram, el pendent, és a dir, la derivada, és negativa, per tant es troba per aquí sota. Fixem-nos que per aquí hi ha un cert punt on el pendent canvia. Recordem que què és un punt d'inflexió? Un punt d'inflexió era la unió d'una funció convexa amb una còncava. El pendent en aquest punt canvia. Fixem-nos que en aquest punt tenim un pendent que està per darrere, o sigui, per al costat dret, diguéssim, de la funció, i de cop i volta aquí passa alguna cosa, és com que fa que tot canviï, i ara el pendent té un altre... Bé, per al costat esquerre de la funció, perquè per dintre no pot anar, aquí ha passat un punt o punt de cella, punt d'inflexió, és un punt singular, un punt estrany o estacionari, sí? Llavors, fixem-nos que just en aquest punt el que veiem és que la derivada que estava creixent, està disminuint, perdoneu, però és positiva, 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 aquí passa a ser negativa, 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 positiva, positiva. Per tant, què ha de fer? Per força hi ha en algun punt, li direm en el 0,5, que és on es troba més o menys, crec, el punt d'inflexió, que la funció està baixant, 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 fins on sigui, i de cop i volta, pum, té un canvi. Bé, ara l'he fet fatal. Però té un canvi. Per què? Perquè la derivada torna a ser de negatiu, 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 pum, 0, pum, positiu, positiu, positiu. Sí? A veure, és un esbós. L'hem anat posant així en punts. Però el que era important és que veiem sobretot aquests dos punts i que determinem que per aquí hi ha un punt d'inflexió en el 0,5, en x igual a 0,5, que fa precisament que la derivada, fixem-nos aquí, qui seria 0? Si fem ara aquí la derivada d'aquesta funció, tindríem la segona derivada. Com seria la segona derivada si volguéssim fer la gràfica? Negativa, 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 negativa. Si tindríem aquí negatiu, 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 pum, 0. Positiu, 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 positiu. Sí? O sigui que la derivada d'aquesta funció seria una recta negativa, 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 i 0 i positiu, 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 positiu. Per tant, aquesta característica el que ens està dient és que aquí, en el punt x igual a 0,5, tenim que la segona derivada de 0,5 és igual a 0. Perquè si féssim ara la derivada d'aquesta funció, veuríem que aquí hi ha un punt que per la primera derivada és un mínim. Per tant, que per la segona derivada tindria un pendent 0. Anem per un exercici de funcions. L'apartat B de l'exercici 4 de l'examen de selectivitat setembre 2021, sèrie 1. Aquest exercici, aquest apartat, no té res a veure amb l'apartat inicial. El que ens dona és una funció polinòmica de grau 3 amb dos coeficients A i B desconeguts.
i ens demana que trobem aquests coeficients que seguim les condicions següents. Per una banda, ens diu que aquesta funció té un punt d'inflexió i per altra banda ens diu que la derivada just en x igual a 1 partit per 2 val menys 3 mitjos. Llavors, recordem, característiques. Un punt d'inflexió és un punt de cella, és un punt on, si ens mirem, punt d'inflexió és un punt on la segona derivada es cancel·la. De fet, en l'apartat anterior, en l'apartat A, hem hagut de dibuixar la derivada d'aquesta funció i hem vist que la derivada ens quedava d'una manera més o menys així. Just coincidia, aquest, el punt 0, 0, és el pendent del màxim que té la funció. Aquest punt mínim era aquest punt d'aquí, que és el punt 1, 0. I ens adonàvem, això és la derivada. I el que ens adonàvem és que hi ha un cert punt que també tenim un mínim en la derivada. I recordem que els mínims i els màxims d'una derivada fan que la seva derivada sigui 0, és a dir, el mínim i el màxim d'una funció, mínim i màxim d'una funció, tenen un pendent 0. És a dir, si aquesta és la funció f de x, la derivada f de x valdrà 0 aquí i 0 aquí. Si en aquesta funció, aquesta és la derivada, ara li diem h de x, per exemple, la seva derivada, la derivada de h de x, tindrà aquí un pendent que serà igual a 0. Sí? Això, o sigui, h' de x, serà negatiu, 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 0, positiu, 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 positiu. Per tant, serà negatiu, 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 0, negatiu, 0. Sí? Això serà h' de x. I h' de x és la derivada de h, i h és just, és f'. Per tant, realment això és f''. És a dir, aquesta gràfica és la segona derivada d'aquesta funció. Fixem-nos, doncs, en aquests punts. Fixem-nos que en els punts mínim i màxim de la pròpia funció, aquí ens val 0. Per altra banda, no l'he dibuixada bé, perdoneu, perquè aquí es troben al punt 0,5, per tant estarien al 0,5 de x. Aquí faria així. Ara sí. Aquest seria el punt 0,5. Llavors tindríem aquí que just en el mínim de la funció la derivada val 0, és a dir, la segona derivada val 0. I aquest punt era just aquest punt. Què és aquest punt? Un punt d'inflexió. Ara que ja ho hem vist en la gràfica, realment és directament utilitzar aquesta condició. Per trobar un punt d'inflexió sabem que la segona derivada és 0. Doncs som-hi, tenim aquesta funció dels quals volem trobar a i b, i sabem que té un punt d'inflexió en x igual a 1 mig. Doncs som-hi, tenim punt d'inflexió, segona derivada igual a 0, anem a fer la segona derivada d'aquest polinomi. És a dir, primer farem la primera derivada, tenim 3, és un polinomi de grau 3, per tant el 3 passa davant, 3ax quadrat, més 2bx, i ja està. I ara farem la segona derivada, que l'igualarem a 0. Tenim la segona derivada, aquest 2 passa davant, per tant 6ax més 2b. Ja tenim la primera i la segona derivada. Què ens diu? Fixem-nos, ja podem directament posar les dues condicions. La primera condició ens diu que té un punt d'inflexió en x igual a 1 mig, és a dir, que quan la segona derivada, quan la x a la segona derivada val 1 mig, hi ha un punt d'inflexió, és a dir, val 0. Per tant, d'aquí en traiem que 0, que és la segona derivada, és igual a 6 per a per la x val 1 mig més 2 per b. Que això és el mateix que dir-nos 6 entre 2 són 3, 3a més 2b, i això és igual a 0. Posaré aquí, i aquí tenim una primera equació. Per altra banda, anem a utilitzar la informació que ens estan donant aquí de que la primera derivada en 1 mig val menys 3 mitjos. Doncs som-hi. Si g' de x és la derivada quan x val, hem dit 1 mig, és igual a menys 3 mitjos. Aquí tenim la primera derivada, anem a substituir la x per el valor de 1 mig, per tant tindrem 3a per 1 mig
al quadrat més 2b per 1 mig. 1 mig, aquest 2 se'n va. Val. Què ens queda, doncs? Menys 3 mitjos és igual a 3a entre 4 més b. Sí? Val, doncs, què podem fer? O fem comú denominador i tatxem, o aïllem la b i la substituïm aquí. I ho fem després. Va, tenim la b. Aquí tenim una equació i dues equacions. Com que tenim les dues equacions, recordem sempre sistema. Per trobar tenim dues equacions i dues incògnites, a i b. Per tant, anem a substituir, fer igualació, substitució, reducció, el que vulgueu. Jo el que veig és que la b aquí està molt sola, molt fàcil d'aïllar. Per tant, aïllarem aquesta b. I així, menys i menys, aquest està positiu passa a l'altre costat negatiu. I un cop tenim la b aïllada, la substituïm aquí. Per tant, tindrem 3a més 2 per la b, que és menys 3 entre 2, menys 3a entre 4, que és igual a 0. Val. 3a menys 2 per menys 3 mitjos, és més per menys és menys, 2 per 3, 6, entre 2, 3. Més per menys torna a ser menys, 2 per 3 són 6, 6 entre 4 són 3 mitjos, o sigui 3 partit per 2a, i això és igual a 0. Sí? Val, passem aquest menys 3 que està negatiu a l'altre costat sumant, i tindrem 3a menys 3 mitjos d'A, que 3 mitjos és 1,5, i ens quedarà doncs 3 mitjos d'A. I això és igual a 3. Per tant, aquí ja no es veu res. 3, pensem, el 3 està multiplicant a l'A, passa a l'altre costat dividint, el 2 està dividint, passa a l'altre costat multiplicant. Per tant, ens queda A igual a 3 per 2 entre 3. Per tant, la A val 2. Sí? I si ara substituïm la A aquí dintre, tindrem que val la B. O aquí, que així ens oblidem de les fraccions. La A la posem aquí. Per tant, tindrem 3 per la A que val 2 més 2B és igual a 0. Tenim 6 és igual a menys 2B. Sí? Menys 2, què li fa a la B? La multiplica, com passa a l'altre costat, dividint. Per tant, tindrem 6 entre menys 2 és igual a B. Per tant, B és igual a menys 3. Val? Per tant, el coeficient A val 2, coeficient B val menys 3, per tal que es compleixi que aquesta funció tingui un punt d'inflexió en x igual a 1 mig i la seva derivada en 1 mig valgui menys 3 mitjos.